al piano, a la més, a la bateria i a la trípica, al baix. Més fort! Ara, per deixar una mica aquest subidó d'energia que ens ha vingut de cop, però per descansar una cançó, després ja sabeu que el gospel, jo us demanaré més i més, i ja que no ens podem barrejar i aquestes coses, però menys les mans, les podem pujar ben amunt i traiem tot el que sigui que volem que surti, que se'n vagi, doncs amb les palmes ja veureu que se n'anirà. Anem a fer ara una cançó molt bonica que l'ha versionat molta gent i és de Leonard Cohen, és l'Aleluia, amb una lletra que vaig escriure contra el càncer de mama en català i m'agradaria molt poder-la dedicar a totes aquelles persones sanitaris i sanitàries que ens han estat cuidant i que ens segueixen cuidant mentre nosaltres doncs podem estar gaudint encara d'un concert, per exemple, com aquest. Doncs aquesta cançó va per totes aquestes persones que donen i donen i donen i donen. I avui tenim la sort que tenim uns solistes meravellosos com és l'Albert i l'Eli! Agafa fort.